I ara sí que sí, estem a les alqueries del Niño Perdido perquè comencen les seues festes patronals i avui assistirem al manifest. Anem de casa en casa. Sabem que eres molt gran festera, que mireu si està ben guapa una xica de Vanadera. En casa d'Andrea Reula, que serà part de l'acord d'honor en guany a les alqueries, i m'agradaria saber pues, com estàs ara mateix. Bé, bona nit. Estic pues, una miqueta nerviosa perquè ara ja comença la nostra setmana, diguem, la nostra setmana gran de les festes. I amb molta il·lusió i moltes ganes de començar-la. Podem dir que quasi has perdut la veu abans de començar? Sí, ha vingut una miqueta de fred, però bueno, la recuperarem per festes. Clar que sí, estem veient darrere nostre el teu traje i jo no sé si vols explicar-nos una mica com has escollit cada qual dels detalls que tenim així perquè és preciós. Sí. Bé, pues jo me vaig provar un vestit blanc de nòvia i vaig veure un cos que vaig dir, això m'encanta, però no el volia blanc perquè pues, ja me tindré un vestit blanc quan me case. Però hem intentat pues, fer algo paregut, no el mateix, però algo paregut en un vestit d'un altre color que m'agradaré. La veritat és que m'agrada molt, a banda no, de tot l'encaje no, que li has posat, també les plumes, me pareix també com un detall molt bonic. Sí, vaig voler pues, contrastar una miqueta en un tipus de bordat, en una cosa més novedosa, i així no ha quedat, m'agrada molt. I bueno, has escollit també més coses, podem dir, dels teus complements, com les sabates que tenim així en color plata. Sí, jo volia unes sabates pues, que... Veig que eren, que brillaren una miqueta i pues, en plata és el color que millor li va al traje. Bueno, sempre has volgut ser festera de les alqueries? Sí, m'ha cridat molt l'atenció sempre, encara que jo també una miqueta fallera soc, però el festerio també m'agrada molt i me representarà el meu poble. Pues continuem fent el recorregut de les cases, no? Anem coneixent a tota la Cort d'Honor i també a la Regina i esperem que gaudisqueu molt, molt de totes les festes. Moltes gràcies. Bueno, pues ja hem estat a casa d'Andrea Reula i ens ha mostrat el seu vestit, ens ha contat l'il·lusionat que està. Així que continuem la nostra desfilada pels carrers de les alqueries i continuem veient més cases, més vestits i més, podem dir, que protagonistes d'aquestes festes. Adriana, que la resa de tant.
Pues en aquest moment coneixem Adriana Rodríguez, ja hem vist el teu vestit, així que primer, enhorabona per ser festera, bona nit per estar així, també gràcies a ta casa, i m'agradaria saber una mica com has escollit aquest vestit. Pues la veritat que lo primer de tot me van traure les teles i a mi me va agradar el color claret, jo no volia un color oscur. Seixina un color champagne molt claret i és un entre blanco roto i champagne claret. I entre teles i teles me'l van fer poc a poc. Ahí està. T'has orientat una mica per alguna moda? Havies vist alguna fotografia que t'havia agradat? Sí, al lloc on vaig anar vaig veure uno que me va agradar molt i vaig dir, buic, el buic tipo aixina, però en diferent tela, diferent, perquè no siguera igual. I t'ha ajudat algú a escollir algunes teles? Ha sigut tot? He sigut jo. jo, tot. El tenies claríssim. Sí, ho tenia clar. I qual és l'acte que més ganes esperes aquesta setmana de festes? La pleitesia. Estic molt nerviosa, però a la vegada tinc moltes ganes. O sigui que convidem, no, a la resta de la província que s'apropi a gaudir també, no, d'aquesta pleitesia de la localitat de les Alqueries. Clar que sí, serà una nit molt especial per a nosaltres i sobretot per a tots. Ens anem ja de casa d'Adriana Rodríguez, que ens han atès, no?, com si fos la nostra casa, i continuem el recorregut per conèixer tota la Cort d'Honor i també a la Regina de les Festes de les Alqueries 2023. Hem deixat, no, en casa d'Ainhoa García, que ja forma part d'aquesta Cort d'Honor, d'aquestes festes patronals de la Virgen del Niño Perdido, de les Alqueries, i m'agradaria saber una mica com has escollit el teu vestit, perquè m'agrada molt, pareix d'una princesa o d'una reina, eh? Bueno, jo tenia molt clar que volia el roig granate i que volia la part de dalt de brillant. I ja després he deixat a la modista fer de les seues perquè no sabia què més volia. Però has mirat alguna imatge, alguna fotografia, algun vestit previ que t'ha inspirat una mica? Alguna sí que he mirat, però després ha sigut totalment diferent a lo que vaig mirar. I podem dir que t'ha ajudat algú de la família o has sigut tu mateixa les que prenen les decisions? No, no m'ha ajudat ningú. Perquè, bueno, ma mare sí que ha vingut a les proves, però ho he elegit jo. El tenies clar? Sí. I ens agradaria saber també amb què acte te quedes d'aquestes festes. Qual te fa més il·lusió que arribi? La pleitesia, que és el dijous que ve, i una de les coses que també tinc moltes ganes és poder envolar un poc. Pues esperem que puguis gaudir de tots els actes que te fan il·lusió. I bueno, també estem més que la mantilla, no?, que portaràs, i també l'has escollit tu? Sí, bueno, la teníem així perquè era de ma mare quan era xicoteta i és d'ella, la vaig utilitzar jo. Això és molt bonic, el reciclar, no?, una part també que ha estat a la família. Sí. Bueno, pues moltíssimes gràcies, te deixem gaudir de la festa, gràcies. Gràcies a tu.
aquí en aquest cas ja a mi sí de la casada i no a García, i hem vist ese espectacular tratge que s'ha fet. La veritat és que té un gust excel·lent, però continuem la nostra ronda per conèixer més protagonistes i més tratges. Nostra Raquel és molt completa, la gimnasta l'anà en Berguant, la gimnasta l'anà en Berguant. I Nieves és la de Raquel Ruiz i tens un tratge que brilla per si a soles, o sigui, que te farà brillar, i m'agradaria saber pues, com has escollit aquest disseny. Pues tenia una idea totalment diferent, no anava en idea de comprar-me un tratge a Aixina i el vaig veure i li vaig dir a ma mare, uau, este. I me'l vaig provar i, vamos, va ser decisió clara, este, mama, i Aixina va ser. Ja podem dir que decisió clara ja la primera, no? Sí. Quasi que el tratge t'estava esperant. O sigui, m'havia provat antes alguns, però no m'agradaven. I va ser veure este i vaig dir este. A més, els complements també l'has escollit tu, en aquests colors així una mica xampant? Pues els complements va ser ma mare, jo li vaig dir el que volia i ella s'ha apanyat i pràcticament m'ho va comprar, en plan, m'ho va comprar ella, òbviament, però ha sigut elecció seua i ella és la que ha decidit estos. O sigui que hem tingut ajuda familiar. Sí, sí, i a més molt bona ajuda. Perfecte, i a més volia preguntar-te també per qual és l'acte, no, l'esdeveniment que més ganes tens de que arribi. Pues el pròxim acte que tenim a Aixina Oficial és la pleitesia, que em fa moltes ganes perquè és la primera vegada que ens fiquem aquest tratge i és molt emocionant. Però moltíssimes gràcies i esperem que gaudisques de la festa. Gràcies. Gràcies. Espectacular tratge que té Raquel Ruiz. Així que ara anem a l'última casa per a veure l'últim vestit de la Cort d'Honor. Després encara ens queda el de la Regina. Però ara anem a casa de Vega Bertolín. Vega és molt enrere. Ja estem a casa de Vega Bertolín, que seria l'última persona, no, que endissa aquest acord d'honor de la Festa de les Alqueries 2023, i m'agradaria que ens contés una mica del teu vestit. Bueno, com podeu veure, s'aixina un color roseta palo en un bordat així de color gris i també roseta. I no res, el vestit el vam elegir anant a València i més, i no ens agradava cap ni a mi ni als meus pares. Aleshores, recorrent-me cada tenda no m'agradava cap. Per tant, al final vaig veure, és una marca italiana,
i que té així diferents franquícies a Espanya. Aleshores jo vaig veure el disseny final, com és l'original, i l'original sí que tenia mànigues també de tul, però jo preferia que fos així un tirant més gordet. Aleshores el van fer a mida i així és el que ha quedat. La veritat és que és molt bonic, recorda una mica, podem dir, que la natura. Sí, la veritat és que sí, així un color que no ressalta com a molt, per a mi és molt fi i elegant, la veritat. És un color que t'agrada? Sí, la veritat és que sí. I per aquesta setmana de festes estem esperant algun acte en especial? Home, primer de tot el dijous que ve, que és la pleitesia, que és com un dia també per a tot el poble, però que el vivim també més en família. I a partir del divendres ja bous, discomòbils, orquestes, xarangues, i com a dies puntuals el dia de festes, per a mi el dilluns, que és la xaranga tot el poble, el resopar, i el dimecres, que és el dia de les disfresses també, que és un dia de germanor, de les alqueries, i que jo espero gaudir amb totes les meves companyes que estan ahí també, i això. Jo t'anava a dir ara que no ens escolten. Estàs a gust amb la resta de la cordonari? Bueno, pues no escolten, que no escolten. Sí, la veritat és que sí, ja les conec un poquet a totes i sí, cada vascuna en la seva personalitat i ho anem a passar superbé i estic segura que van a ser unes festes inoblidables. Tenim bon equip així davant nostre. Però moltíssimes gràcies. A vosaltres. Després de conèixer a les 5 xiques que faran, no, que formaran aquest acord d'honor de les festes 2023 de les Alqueries, ara sí que anem a casa de la Regina 2023. Thank you.
clar que la teua germana a tu te vol de veritat. Queda menys d'una setmana per a gaudir de les nostres esperades festes patronals. Ens esperen 10 dies intensos de gaudir de tots els actes i només em queda desitjar que tot el poble gaudisca d'unes inoblidables festes i visca les Alqueries! I ara sí que sí, completem aquestes protagonistes, Amar, Marín, que està així la regina de les festes 2023, i m'agradaria saber pues, com estàs i com has escollit el teu tratge. Molt bé, molt emocionada de que arriben ja les nostres festes. Realment jo tenia una idea molt clara del que volia, del material, de l'estructura del tratge, de com el volia, i me va costar molt poc de temps decidir per quin tratge. Aleshores, això. Vaig trobar el que volia i després va sofrir algunes modificacions i ara ha quedat pues el que és. Un tratge de retina. Sí. La veritat és que és molt bonic, a mi m'agrada Montó, jo crec que destaca, no?, a Montó, i m'agradaria saber pues, qual és l'acte en què més ganes estàs esperant ara mateix. Suposo que totes hauran dit el mateix, que és la pleitesia, però perquè és el primer que tenim. Però després la ofrena me fa molta il·lusió i sí, sobretot la pleitesia i la ofrena. Crec que són els dos dies més destacats. Bueno, i m'estava contant també un pardalet per ahir, que tenies un dibuix que t'havien fet molt especial i que te l'havien fet en molt poc de temps. Sí, sí, la meva germana, perquè és molt artista i bueno, ara està en Països Baixos i mira, va plasmar la foto del programa de les festes en un moment. 10 minuts, ja hi la tens, un artista. Podem dir que les festes és un moment per a tota la família? Sí, sí, des de luego. Les gaudirem moltíssim i sí. Bueno, ja que tens l'oportunitat, que missatge li manem a totes les alqueries per a aquestes festes? Que gaudisquen de tots els actes que ens proporciona l'Ajuntament i també convidem als pobles veïns que disfruten de les nostres festes patronals amb respecte, que sí. Que lo passen bé, que vinguen sí, i lo passen bé. Que ho passen superbé, que de segur que són les millors festes que es poden trobar. I què tal en la teua cordonora ara que tampoc es escolten? Genial. Damunt som dues generacions que poques vegades ha passat això i ens hem unit d'una forma molt, no sé, molt sincera i mos ho passem molt bé juntes, què puc dir? O sigui, que anirà molt bé aquesta setmana. Sí, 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 això segur. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies i a gaudir de la festa. A tu. En aquest moment estem amb Francisco Javier Chiva, que és el regidor de festes en guany de les Alqueries, i m'agradaria saber pues, com estàs, no?, primera vegada com a regidor de festes i a punt de començar. Pues ja pots veure, estem, pues... una miqueta nerviosos, una miqueta en ganes de que vinga tot, enquisca tot bé, que no passe res, que la gent se divertisca, que gaudisca i que disfrute, que és el més important. He vist que havíeu posat novetats en guany, no?, al cartell de festes, i hi havia coses que es mantenien per la tradició del poble i altres que fèiem alguna que altra novetat, no?, per canviar una mica. Sí, perquè a veure, les coses se tenien que canviar, tens que anar canviant, o millor els canvis en principi costen, però n'hi ha que anar poquet a afegint coses noves, i enguany pues, hem afegit diverses coses noves. Una d'elles és el primer diumenge, que hem eliminat el concurs de paelles, l'hem eliminat tampoc, l'hem substituït per una altra cosa i l'hem canviat de dia. Per què? Perquè l'any passat, per exemple, les paelles només van participar 6 paelles a fer el concurs de paelles, no és una cosa que... N'hi ha que donar una miqueta de vida i se li ha canviat i hem fet, farem una truita gegant. La gent pues, farà serà tipus un pa i porta, però ficarem una truita perquè puguem menjar. A part, si volem menjar des de casa, pues,
que mengen també unes altres coses, però una miqueta, un al·licient distint perquè la gent vinga. Aleshores, després, en acabant, se farà una nit de monòlegs per acabar de completar la nit. I, a més, tenim en compte a la Regina i la Cor d'Honor com a protagonistes de l'esdeveniment que fas a dia a dia. Sí, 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 elles són les protagonistes de la festa, com heu pogut veure esta nit, hem anat a les cases, hem vist el manifest, hem vist lo guapes que aniran, i elles són el protagonista 100% de la festa. Pues ja que te tenim així, convidar a la província de Castelló a que s'apropi a les vostres festes. Pues que vinguin al poble d'Alqueries. El poble d'Alqueries és un poble que fa sentiment de poble, un poble que a la gent la convida, l'acull, i que vinguin a gaudir de les festes, que disfrutaran. A més, tenim una tradició en enguany que ens adelantem a quasi totes les festes. És a dir, quan nosaltres acabarem, es començaran els pobles veïns. O sigui, que tenen una tradició més per poder vindre al poble d'Alqueries. Podem calentar l'Alqueries, la resta també. Molt bé, correcte, correcte. Que facin el calentament a l'Alqueries perquè es comencen les festes dels pobles del costat. Perfecte, moltíssimes gràcies i a gaudir de la festa. Vale, moltes gràcies, bona nit. En aquest moment estic acompanyada d'Antonio Gil, alcalde d'Alqueries. Molt bona nit. Molt bona nit. I en primer lloc, bueno, donar-te l'enhorabona, no?, per l'alcaldia, i és la primera volta que t'enfrontes, podem dir, que aquestes festes, o sigui, com a alcalde, clar. O sigui, que estem una mica nerviosos. Qual és el sentiment? Bueno, sí, són les nostres primeres festes i la veritat és que les estem començant amb moltíssima il·lusió, moltes ganes. Ho hem preparat un programa molt complet per a tots els públics, des dels més menuts fins als més majors, en diversitat d'actes, deportius, hem recuperat les 24 hores, el torneig interpenyes per als més majors, hem portat espectacles a mitjan setmana. I després el tema del nerviosisme, sabent la gent de les Alqueries que som molt festeros i som molt responsables, jo sé que estic convençut que van eixir unes festes genials. Una de les coses que vaig llegir en el teu saludament, no?, de les festes era que manteníem aquesta tradició, però també posàvem coses noves, no?, innovàvem. Per supost. A veure, totes les festes necessiten una evolució, igual que té l'evolució de la societat. Els actes tenen que anar evolucionant, se tenen que anar adaptant els horaris, se tenen que anar adaptant els actes tenen que anar adaptant-se als costums de la societat en aquest moment, però no podem perdre les arrels, l'essència. La nostra patrona, la Mare del Niño Perdido, és el pegament que fa la unió en el poble i a la qual tots els veïns, tots els alquerieros i alquerieres ens emparem sempre. I les festes són en el seu honor i se programen perquè la rellevància que té la nostra patrona estigui present en tota la setmana. Bueno, acabem de viure el manifest, no? I aquest manifest que em deies que també ha tingut un canvi, no? Sobretot també musical. Sí, hem volgut recuperar les albaes, bueno, recuperar, és novedós, aquestes albaes se fan normalment a les comunions i hem volgut donar-li una miqueta d'espenta a lo que és la nostra cultura, a la verdadera cultura valenciana, a les albaes, a lo més tradicional, a apel·lar als sentiments, a algo que tenim molt nostre i moltes vegades agarrem-lo de fora tenint així joies musicals i joies d'improvisació. Crec que ens hem emocionat tots en totes les cases, ha sigut algo molt bonico, molt directe i bueno, això és l'esclafit, això és el coet d'inici i es començar en aquesta manera, la veritat que ha sigut una meravella. T'havia dit que ha funcionat perquè jo he vist les llàgrimes d'emoció de les famílies. Sí, sí, ens hem emocionat tots, ens hem emocionat pares, mares, xiquets, abuelos, jo mateixa també, això ho heu vist des de molt jove pues, en el grup de danses del Replà i la veritat que així n'hi havia costum, així n'hi havia una solera, així n'hi havia un amor a la tradició i a les albaes i a més pues, se veu, se manifesta quan es comença la dolçaina i el tabal en què els veïns s'assomen i li agrada i vixen al carrer a ser partícips de la festa també. Pensa que això era d'obligat compliment el posar en valor la nostra verdadera cultura valenciana. I a més t'hem escoltat cantar una mica. Bueno, s'ha fet el que s'ha pogut. Jo... És més l'afició que la pràctica, no tinc molta pràctica en això, però sí que com era un dia especial i degut que la Regina no estava jo per posar-me a cantar, menys en la categoria que hem tingut avui de cantaors del ball i de persaor, no estava posant-me a la seva altura, però bueno, una miqueta llevar mitja espineta i dedicar uns versets a la Regina, pues, un poc en nom de totes les festeres i les dames, pues sí que hem participat. Segur que li has donat prou d'il·lusió i ara m'agradaria que donaris un missatge a la resta de la província de Castelló perquè s'animen, no?, i vinguin també al poble de les Alqueries. Per supost, vos convidem a tots, sou tots benvinguts. Les Alqueries, lo principal, les nostres festes, la base del nostre sentir fester són els bous, són les orquestes, són les xarangues, la música, les tradicions, les professons... La cultura i la tradició van de la mà de la festa. Esteu tota la província convidats i
sigueu partícips del sentir i de l'acolliment del poble de les Alqueries, que sempre vos tractarà en respecte, en amor, en moltíssima il·lusió i sobretot en moltíssima festa. Tots convidats. Pues moltíssimes gràcies. A vosaltres, un plaer. Després de viure aquest manifest 2023, nosaltres ja no tenim cap dubte. Estarem així a la Mare de Déu del Niño Perdido, a les festes de les Alqueries 2023, en tots vostès. Així que, voleu acompanyar-nos?